Ves el moment de les conclusions i té primer la paraula la cap de llista de Compromís. Senyora Mas. Gràcies. Miren vostès, avui estic així, en este plató, compartint plató amb dues persones que denigren la política. La denigren. Per una banda, l'exconseller Gerardo Camps, que és diputat autonòmic, senador i ara aspirant a diputat en el Congrés. Li falta alguna cosa, senyor Camps? I per l'altra, l'Aire Pagín, que l'única cosa que l'he vist fer a Alacant, a Terres Alacantines, és amadrinar una moció de censura i ser ministra i senadora a la volta. Aquestes actituds són les causants de que la gent deixi de creure en els polítics. Això és el problema, que és que a ells els dona temps, amb tant de càrrec, de defensar al 100% els interessos de tots els alacantins i les alacantines. No podem tolerar que durant 4 anys els 12 diputats d'Alacant, 7 del Partit Popular i 5 del PSOE, hagin fet 3 preguntes parlamentàries. No podem consentir això. I per si no ho sabien vostès, en aquest debat, el principi no era plantejat com s'ha plantejat avui. El Partit Socialista volia que Compromís tinguera 11 segons per a debatre. Vostès pensen que jo en 11 segons puc proposar alguna cosa? La veritat és que en 11 segons m'haurà donat temps a dir-los que el que han fet era antidemocràtic. En 11 segons m'haurà donat temps a dir-los que facin el que facin, no van a callar la veu de Compromís Equo. I en 11 segons m'haurà donat temps a dir-los que facin el que facin, pese a qui en le pese, Compromís Equo tindrà representació en el Congrés dels Diputats el proper 20 de novembre. I per tot això entenem que és hora de que els ciutadans i les ciutadanes els salvem, que els rescatem. Nosaltres volem portar l'exemple del grup parlamentari de les Corts, de Mireia Mollà, de Mònica Oltra, d'Enric Morera, a Madrid. Volem ser eixa veu alta, clara i contundent que denuncia els excessos. Estem il·lusionats, les enquestes ens posicionen molt bé i estem segurs que tornarem a ser la pròxima sorpresa el 20 de novembre. Ara estem farts dels polítics professionals, és hora de canviar de l'alternança dels poderosos a l'alternativa de la gent com tu.